Aquesta vegada vindrà? Ah, Mitel, pare! Avi! No em diguis pare. I tu, no em diguis avi. I com t'he de dir? Tu em pots dir pare. Digue-li hola. Seu amb nosaltres, home. No puc. D'acord. Em quedaré un momentet. Surts amb una dona pels contactes del seu pare. Tens el concessionari engegat? És fantàstic. No pot canviar el dia de l'entrevista de la universitat perquè jo tingui la grip. Mare, no passa res, hi aniré sola. Se sentirà millor si vas amb ella. Em sentiria molt millor si giressis cua i marxessis. Gira! Imbècil! Deixa'ns jugar! Gairebé la toques a ell. Tant me fa! Deixa el frisbee a terra! Com una seda. Tu sempre deies que no tornaries més. Sí. I ara ets aquí. No vas dir que em deixaries fer el que jo volgués? Endavant. Vull una altra copa. Cap dels tios amb qui he estat sabien el que feien. Només has de tenir la situació controlada. Només vull passar una mica de temps junts. Te n'has d'oblidar. Va tot bé? Ens vam ficar al llit. Oi que és fantàstic? Els seus amics s'han convertit en enemics. En el moment que vas gosar tocar la meva filla, vas deixar d'existir. No s'ho val cap dona. Ja té 3 setmanes de retard. T'havies de follar una amiga meva. Ets un cas, pare. Para el carro. Tot, perdona, pot ser... Hola, vols una copa? No ets una mica gran per això? Vaig decidir fer-ho. Jo també. Algun dia tindràs la meva edat i et penediràs de deixar passar una nit com aquesta. No, aquesta nit no puc. No sé com hi pots treballar aquí. Segur que eres un venedor molt bo. Era el millor.